Avui plou, fa 4 gotes, però va fent sense parar. Això és molt bo. I bé, he sortit a caminar cap aquí al darrere del riu i ara estic anant cap a la Font dels Horts, que és, tal com explicava en un altre vídeo, un dels paratges tan bonics que tenim aquí a Hostafrancs. I això, ja estem arribant. Aquí a la Font dels Horts, quan érem petites, veníem amb les amigues o de vegades sola i algunes vegades veníem a fer berenades, allò que ens emportàvem una bosseta que ens preparava la mare i amb una bosseta hi posàvem el berenar i veníem a fer una berenada. Aquí a l'accés principal, que fa potser uns 10 anys més o menys, des de la Diputació i un pla europeu aquests del FEDER, es van arreglar diferents espais naturals del municipi, crec que de tot Lleida, i aquí van ficar unes travesses de fusta com a escales per poder baixar cap baix. Però ja torna a estar tot completament abandonat. I abans d'això, perquè això és de fa uns 10 anys, abans d'això hi havia una baixada natural, però sí que amb els anys, doncs clar, s'anava, si no venia ningú per aquí, la brossa o els arços ho anaven tapant. I tal com deia, quan érem petites, sempre hi havia algú que baixava a la Font dels Horts, un moment o altre. I llavors hi havia la mica de caminet fet, molt petit, però es podia baixar. Després, durant anys, la gent cada vegada es va anar oblidant més de tot el seu entorn. Me n'he adonat molt. Aquella època, quan jo era petita, que podríem dir als anys 70, també als anys 80, que era joveneta, encara s'anaven conservant coses de l'entorn natural i encara hi havia molts padrins, dels de la vieja escuela, no?, que feien l'hort, que feien llenya. Però a partir dels anys 90, fins als 2000 llargs, podríem dir dels 90 al 2010, s'ha abandonat tot molt. Després sí que s'ha intentat anar recuperant. Ara es torna a voler recuperar. I bé, aquí hi ha una baixada que s'ha anat fent a través de gent que ve aquí a passejar amb els gossos o els animals, perquè hi ha molts porcs senglars per aquí també. Però aquesta no és la baixada principal de la Font dels Horts. Aquí a sota d'aquest tronc, aquí a sota mateix, és on hi ha la font, que ara està completament tapada per la terra. I el que explicava, quan érem petites veníem, la font hi era, estava descoberta, hi havia un rierolet que anava per aquí fins a arribar al Sió, aquí mateix. Després es va quedar tot molt parat i abandonat, i quan tenia els fills petits, que això era als anys 2006, 2007, 2008, que els meus fills tenien sobre els 10 anys, vam començar a venir. Llavors venia amb ells, amb els cosins, amb altres amics del poble, tot de noiets de 10 a 12 anys, més o menys, i portàvem baixadetes i vam desbrossar una mica per poder tornar a baixar. I els meus fills, i tots els nois, s'ho passaven bomba. Van posar una corda aquí en aquest arbre i baixaven cap baix al riu, van posar també unes fustes per travessar, s'ho passaven bomba. I bé, i vam esbrossar una miqueta de manera que poguéssim baixar baix a lo que és la Font dels Horts. Ara baixaré cap baix. I veieu, aquest és com si fos el canal de la font, que ara està completament ple de terra. I aquí sota mateix hi ha el brollador. Llavors és un paratge molt bonic, per aquí hauria de ser la baixada, on hi ha les travesses de fusta. Es poden deixar perfectament aquests arbres que són saüquers o altres arbres que han nascut, freixes, però el que sí que s'hauria de fer és esbrossar una mica l'entrada, allà al fons, i aquí treure les 4 ortigues que hi ha, i ja està. No cal posar-ho perfecte, però almenys que es pugui baixar. I aquest és el nostre riuet, el Sió, un riu preciós, petit però ple de vida. I el que explicava, referent a que ho vam arreglar amb els meus fills, els nebots i altres noiets, després van passar 2 o 3 anys i sé que, recordo que ho vaig comentar al poble, de dir que perquè no veníem un dia i fèiem una jornada de jove, de manera que poguéssim tornar a adequar bé l'espai. Perquè, clar, amb els nens, l'únic que vam fer va ser obrir la mica de caminet, no vam poder fer gran cosa més. I aquí, si us fixeu, hi ha molt més espai. Però aquest sí que sempre està molt invadit pels arços, que no caldria netejar-lo fins al fons, només una miqueta. I llavors, amb la gent del poble, vam venir un diumenge al matí i vam fer una jornada de jove.
Érem unes 10 persones, vam portar que si xades, algun motosserra, i vam esbrossar i vam tornar a poder baixar superbé. Per aquí vam cavar també molt per tornar a obrir la font, que no es tornava a veure, i va ser molt xulo. Devia ser l'any 2005, més o menys. I han cavat cap al 2010, com deia abans, ja hi va haver un pla d'aquests europeus que es va arreglar l'espai, bueno, va quedar perfecte, amb les escales, les travesses de fusta, tot esbrossadet, però a partir de llavors ja res més. I així està tot, però bé, és que diuen que no es pot actuar sobre el riu perquè el riu és propietat de la CHE, que la CHE, ja ho vaig explicar en un altre vídeo, és la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que dius també quins pebrots, ser la propietària d'aquests riuets, ells que estan a 500 quilòmetres, per dir alguna cosa, i amb ells què els importa? Si realment els pobles, cadascú, ja s'estima el seu entorn i farien el millor per protegir-los. Bé, continuem. Aquí el caminet, que ve des d'aquell camí que ve del poble, el camí de la Peixera, i aquest caminet va seguint paral·lel aquí, a tocar del riu. Però aquí arriba un moment en què ja està completament abandonat. Abans es podia fer perfectament per aquí, caminar, aquí a la zona dels horts, caminar per aquí, anaves seguint i anaves al següent pont, perquè tal com explicava en un altre vídeo, aquí a Hostafrancs hi ha 4 camins amb 4 ponts que van al riu. Realment és un patrimoni, penso que importantíssim. Un poble de 100 habitants, que ara potser ni els té, amb 4 camins i 4 ponts que van al riu, en el seu terme municipal. Bé, per aquí seguia el caminet, i aquí veieu ja queda completament abandonat. Anava seguint fins al fons. Ara paro i aniré passant per arribar fins al pont. Ja he travessat aquests metres que el camí s'ha perdut i ja estic arribant al pont, que aquí, quan era petita, hi havia un pont construït amb uns troncs i terra. Era un pont de terra i era preciós. Feia una miqueta de baixada i estava potser a 1,5 metres del riu. Però després una riuada se'l van portar, es va malmetre i no es va reconstruir com estava, sinó que es va fer una passarel·la de formigó, que clar, això és molt pràctic, però és superlletja. Penso, almenys, que hi haguessin posat, per exemple, una mica de barana, que haguessin ficat una mica de barana de fusta, donaria un caire, no sé, més rústic, a més de que és més segur. Sí que, evidentment, és difícil que caigui algú, primera perquè ningú passi per aquí. Ara, la gent que va als horts, que estan aquí, ja se'n van tirant amunt, que va enllaçar amb un camí que va al poble, o pel mateix lloc on he vingut jo. Però abans el camí dels horts era aquest. Aquí baixava el camí dels horts des del poble. Llavors això, passaves per sobre aquest pont que era de terra i ja eres a la zona dels horts. Bé, doncs almenys si es poses una barana o alguna cosa quedaria, no sé, primera més segur i segona que més bonic, a part de que caldria recuperar els camins. Aquí és on hi havia el camí, el que us explico. I des d'aquí continuava recte fins al poble. Són 4 camins paral·lels des del poble, que és a la banda sud-oest, que és la banda que dona el riu Sió, és a Llargassat, Hostafrancs, i llavors té els 4 camins paral·lels. Aquí, en tot aquest espai, també abandonat, això és un hort. Era l'hort de Calfranciscano, que és la casa veïna on visc jo ara, i és la casa que era de la meva àvia materna. O sigui, la meva iaia, la Núria Porta Rialp, era filla de Calfranciscano. I aquest era l'hort de casa seva. Però bé, després ja, com en aquella època, no? Que si eren 5 germans, doncs la gran es queda a casa, els altres marxen, com ara també passa en general. I al llarg dels anys doncs, van haver de vendre la casa, van decidir així. Ben fet també, perquè quan ja no hi ha ningú que la pugui habitar de la família, dius sí que és un record, però arriba un punt que dius els records els portes a dins. Els records no cal tindre'ls amb un patrimoni. Si es pot conservar, perfecte, però si es necessiten els diners per fer alguna inversió o el que sigui,
també està bé poder disposar del patrimoni. I l'hort aquest ara, que nosaltres sapiguem, no és de ningú. Bueno, serà d'una immobiliària o vés a saber. I quan eren petites veníem per aquí, que passejava molt per aquest camí, que sí que estava bé, i aquí aquest hort era ple de flors, dàlies, flors místiques, margarites, era preciós. I passàvem amb les nenes i sempre agafàvem alguna flor i ens la posàvem aquí als cabells, com si fóssim princesetes. Ens ho passàvem molt bé. No fèiem res especial. Els estius no ens movíem del poble, quan érem petites, no anàvem enlloc, ens passàvem l'estiu al poble i fèiem això, caminar, passejar, jugar. I bé, aquí és on hi havia el camí, el que us dic, que ara està impracticable. Era un camí estret del pas d'una persona amb un carretó. El camí d'anar als horts, és el que us deia. Per aquí passa el de la peixera, aquest és el camí dels horts. Després hi ha el camí del riu, que està aquí mateix. Bueno, el camí del riu, que és com l'acabem dient tothom, però és el camí del molí, és el camí principal. I més enllà, l'últim és el camí del cimentiri. I aquest caminet, doncs això, ara està impracticable, perquè amb alguna esllavissada d'alguna riuada s'ha emportat la terra, a part també de que arriba un punt que no se sap on s'acaba el tros i comença el camí, però per aquí on passo, hi hauria d'haver el camí, un camí d'una persona. Anar passant, i era preciós, la veritat. Bé, aquí estem, com dèiem, trepitjant terrossos i trepitjant merda, perquè ara els pagesos ho han escampat tot, els purins, els fems, estan tots els camps plens de merda per adobar. I ara es necessita la pluja. Mireu, quina merdada. La pluja d'avui és important, però hauria de ploure més, molt més.